mesures més rellevants o més importants en relació a la contractació de les pimes per part de la nova llei de contractes són bàsicament mesures en matèria de presentació de documentació. Doncs els licitadors ja han de presentar tota la documentació sobre com, quina és l'empresa, si no només han de presentar l'oferta, i és suficient amb una declaració conforme compleixen els requisits. Aquesta declaració se'n diu el DEU. Una altra mesura que havia estat àmpliament reclamada per les diferents entitats de representació de les petites i mitjanes empreses és a la contractació amb lots. Per què? Doncs perquè en comptes de fer grans contractes amb uns imports molt elevats, que són millors per a les empreses més grans, es fan contractes, es divideix el contracte en diferents parts més petites, de manera que dona més facilitat a accedir a les petites i mitjanes empreses. Un mateix expedient es divideix en parts i això facilita la contractació de les empreses que no tenen un volum de negoci. L'altra mesura important, relacionada també amb el volum de negoci i amb el funcionament de l'empresa, són totes les mesures que es prenen en relació a la solvència. Aquestes mesures el que fan és disminuir la necessitat de tenir un volum molt alt de negoci i exigeixen que no es pugui demanar més del 1,5 del valor estimat del contracte, és a dir, del preu màxim del contracte. Finalment, una altra mesura important són les relatives a la subcontractació. Per què? Perquè la subcontractació és una entrada de negoci important de les petites i mitjanes empreses mitjançant les grans empreses que la subcontracten. Però hi havia un cert descontrol en aquest àmbit. L'administració no podia assegurar-se que els subcontractistes cobraven en les mateixes condicions que treballaven en les mateixes condicions. I la llei ara el que permet és aquesta capacitat de control. A més, com una situació excepcional, també permet que, si l'administració ho considera dient, es pugui pagar directament al subcontractista en comptes d'esperar que el contractista li faci el pagament.